I la Fira del Ram de Palma també queda suspesa temporalment. La Junta de Firaires va prendre la decisió a hora baixa, diuen, per responsabilitat. Avui de matí ho han comunicat a tots els firaires en una reunió al recinte de Son Fusteret, a Palma. El que no faran per ara és desmuntar les atraccions en espera de com es desenvolupen els esdeveniments. La Fira del Ram es va inaugurar fa un parell de setmanes i tenia previst romandre oberta fins dia 19 d'abril.